bona nit, germans i amics. Anem a compartir la paraula de Déu un dimecres més. Quan pensava en què compartir amb vosaltres aquest vespre, em venia al cap una cosa en la que estic pensant des de fa temps, i és que vivim en una societat que des del segle XVII té obsessió, perquè jo diria que la paraula és obsessió, per aplicar el seu coneixement a la tècnica, és a dir, vivim en societats altament tecnificades. Això en principi no és dolent. No és dolent voler aplicar el nostre coneixement a la tècnica i que això faci que la vida sigui més fàcil. Déu ens ha donat la raó, Déu ens ha donat el cap perquè pensem i perquè puguem fer invents, perquè puguem desenvolupar invents que ens facin la vida més senzilla. Això no té res de dolent. El problema està en quan exagerem aquesta tecnificació i de fet només sabem veure tècnica en el nostre dia a dia. Quan un entra a YouTube se n'adona que la reflexió és més aviat escassa. Se n'adona que la gent necessita estímuls ràpids, vinga, una cosa rere l'altra, i no hi ha reflexió, no pensem en allò que estem veient. Si estem més d'uns pocs minuts veient un vídeo, ens avorrim, volem una cosa immediata, perquè el que volem són coses molt pràctiques que vagin directament al gra. De fet, a YouTube moltes vegades el que veiem són persones gravant la seva pròpia ignorància, gravant la seva pròpia falta de reflexió. Per això, perquè no vull que a nosaltres ens passi el mateix, estimats germans, perquè no vull que com a església a Vilassar de Mar, com a esglésies del Crist ens passi el mateix, que no reflexionem, sinó al contrari, que puguem parar a meditar en allò que realment és important. Vull compartir amb vosaltres un verset, i només un verset, però molt important, que es troba a Proverbis, capítol 1 i al verset 7. És un d'aquells versets que crec que hauríem de saber de memòria tots nosaltres. Ho compartiré amb vosaltres, ja ho esteu sentint, no?, en la versió catalana. Un verset d'una importància tremenda perquè ens convida a reflexionar i, sobretot, a fonamentar el nostre pensament a sobre de Déu. A partir d'ell ve la saviesa, a partir de Déu hi ha una saviesa que ens permet viure vides com Déu vol que les visquem. Fixeu-vos el que diu Proverbis, capítol 1, verset 7. El temor de Javé és el principi del coneixement. Els insensats menyspreen la saviesa i la instrucció. Bé, ja veieu que el coneixement tècnic que deia al principi i el coneixement del qual ens està parlant la Bíblia són coses diferents. El coneixement tècnic només vol coses pràctiques, i dic només vol coses pràctiques perquè està bé que vulguem coses pràctiques, però no que només vulguem coses pràctiques, sinó que necessitem alguna cosa més. Necessitem alguna cosa més que obrir llaunes, necessitem alguna cosa més que enviar coets a la lluna, necessitem alguna cosa més que fer cotxes més eficients. Necessitem saber viure a la vida, necessitem saber comportar-nos a la vida. Aquesta és la saviesa, aquest és el coneixement del qual ens està parlant aquest verset número 7. El temor de Javé és el principi del coneixement. Com et conduiràs a la vida? Amb Déu o sense Déu? Amb saviesa o sense saviesa? És el que ens està dient aquest verset del llibre de Proverbis. Els catalans tenim una sola paraula, tenim una paraula que resumeix aquest saber viure bé la vida, aquest saber viure amb intel·ligència la vida, i és la paraula seny. Quan tu a un de nosaltres li dius has de fer les coses amb seny, o quan a un li dius escolta'm, per un moment, reflexiona i fes les coses amb seny, sap que el que li estàs dient no és només que pensi en la tècnica, sinó que pensi en com s'està comportant, com està fent les coses, com les està portant a terme, perquè no només inclou la part tècnica, sinó que inclou tot el nostre ésser. I això és el que la Bíblia, la paraula de Déu, s'està referint amb la paraula coneixement. Necessitem coneixement veritable. I on és aquest coneixement veritable? Aquest coneixement veritable sorgeix de Déu.
Per viure amb saviesa aquesta vida hem de començar per reverenciar el Senyor. A això es refereix la paraula d'amor. Sentir reverència pel Senyor. Saber que el que ell diu és fiable. Saber que el que ell diu és veritable. No posar-ho en dubte, sinó anar a la seva paraula i agafar-la com és, la paraula de Déu. Viure d'una altra manera és, com et posaré un exemple, anar a l'IKEA, comprar un armari de 6 portes, no t'estic parlant d'un armari petit, t'estic parlant d'un armari complicat de muntar, i quan l'obres a casa, que ja tens escampat al menjador totes les fustes, agafes el manual d'instruccions i el llences per la finestra. Quin sentit té això, exactament? Quin moble muntaràs? Com el muntaràs? Acabaràs tenint un moble desmanyegat si és que arribes a muntar-lo. En qualsevol cas, segur que el muntes malament, perquè no estàs tenint en compte les instruccions d'aquell que ha fet el moble. Viure la vida sense la paraula de Déu és com si tens un cotxe dièsel, ficar-li benzina, perquè tu penses que és millor que el dièsel, que és el que recomana no, el que diu el fabricant. Això no té sentit, oi que no? Doncs de la mateixa manera no té sentit viure una vida sense sentir la paraula de Déu, sense mirar al Senyor, sense fer cas al Senyor. Necessitem sentir cada dia la paraula de Déu. Necessitem escoltar cada dia com vol Déu que visquem nosaltres enmig de les circumstàncies, com vol Déu que ens comportem, com vol Déu que fem servir la tècnica. No només fer tècnica, sinó com hem de fer servir la tècnica. Perquè sense Déu no hi ha saviesa, no hi ha intel·ligència. Sense Déu vivim perduts. Enmig d'una vida que no comprenem, enmig d'una vida que no sabem per què ens ha portat aquí, ni on ens portarà en el futur. En Déu sí que sabem què estem fent aquí. En Déu sí que sabem de qui venim, del nostre Creador, i en Déu sí que sabem què vol ell de nosaltres, que ens apropem amb ell, i que apropant-nos amb ell tinguem vides amb seny, vides amb intel·ligència, vides de saviesa. La paraula de Déu ens condueix cap al nostre Creador. La paraula de Déu és guia, és llum, ens dirà el Salm 119, en el verset 105. La paraula de Déu és llum enmig del camí, enmig del sender. La paraula de Déu, en última instància, ens porta a aquell que és la llum, que és la veritat, que és la vida. La paraula de Déu ens porta al Senyor Jesucrist. Per això vull acabar aquesta petita meditació en la paraula de Déu amb un verset que es troba a 1 de Corintis, al capítol 1, al verset 30, però que recorda poderosament el verset 7 del capítol 1 de Proverbis. I el recorda poderosament perquè parla de coneixement, però parla també de quina és la base, o millor dit, qui és la base d'aquest coneixement. Ens diu l'apòstol Pau, és per ell que vosaltres sou en Crist Jesús, el qual ha esdevingut per nosaltres saviesa de Déu i justícia i santificació i redempció. Que el Senyor ens ajudi a ser conscients de que la saviesa, el coneixement, el seny per viure la vida comença en ell. Que el seny per viure la vida no està dins nostre, a no ser que sigui Déu que realment viu dins nostre pel seu esperit. Que el Senyor ens ajudi a ser fills seus que realment l'estimen, que realment el temen, és a dir, el reverencien, i que saben viure la vida conforme ell vol que visquem, perquè li donem glòria a ell, primerament de tot, perquè li donem només glòria a Déu, i perquè sapiguem reflectir la llum que ve d'ell a tots aquells que ens envolten. Que el Senyor ens continuï beneint al llarg d'aquesta setmana, estimats germans. Si no t'has trobat en Déu encara, si no has experimentat aquesta llum que ve de Déu, aquesta estima profunda que ve de Déu, et convido a que t'apropis a la paraula i que a partir d'ara, en Crist, visquis
una vida de saviesa, una vida d'autèntic coneixement. Que el Senyor us continuï beneint al llarg de la setmana. Si el Senyor ho permet, ens veurem demà a la nostra reunió de pregària i meditació bíblica.